Sí, a casa nostra, més de 1.500 pacients han accedit ja als tractaments innovadors de leucèmia mieloide aguda a l'Hospital La Fe de València. Una fita que és possible gràcies a l'aliança de la Fundació PETEMA i el centre sanitari. Treballen amb medicina de precisió per a tractar aquesta malaltia que encara té un índex de supervivència molt limitat. Fa 8 anys des que a Leonarda li diagnosticaren leucemia mieloide aguda. Cuando me dijeron cómo era mi enfermedad, se me cayó el mundo encima. Se me cayó el mundo encima porque me dijeron que estaba en un estado crítico muy avanzado. La maquinària es posa en marxa i comença el tractament. La quimio más un tratamiento de unas pastillas. Entonces me dijeron, va a ser un año muy duro. Leonarda, vas a pasar más tiempo aquí con nosotros que en tu casa, pero es salvarte la vida. Un tractament innovador que combina quimioteràpia amb nous fàrmacs amb menys toxicitat. Los pacientes necesitan nuevos remedios, nuevas soluciones para estas enfermedades que son tan graves. Gràcies als avenços en la biologia molecular estem descobrint nous fàrmacs que serien de medicina de precisió, són molècules que no tenen tants efectes secundaris com la quimioteràpia convencional i que poden ajudar a aquesta quimioteràpia a millorar els resultats. I la investigació continua per avançar en el tractament d'una malaltia de la qual es diagnostiquen 2.600 nous casos anuals a Espanya. Estem molt interessants, així per exemple en l'Hospital La Fe, a la recerca de mecanismes de tractaments immunoteràpics. Per exemple, el desenvolupament de teràpies que estimulen el sistema immunològic del pacient per a que este siga qui pugui ajudar a erradicar la leucèmia. L'Hospital La Fe és el centre que més pacients amb leucèmia mieloide aguda tracta l'any a Espanya.